Volem resoldre un sistema d'equacions pel mètode d'igualació. Per fer-ho, primerament aïllarem la mateixa incògnita a les dues equacions. Tant podem triar la x com la y. En el nostre cas triem la variable x, a la primera equació ens quedarà el 2i ens passa a l'altre costat amb el signe canviat i el 3 que multiplica la x dividint. I fem el mateix a la segona equació, la mateixa incògnita, la x. Igual el menys 5i passa a l'altre costat del signe igual positiu i el 6 que multiplica la x passarà dividint. El segon pas serà igualar aquestes dues incògnites que hem aïllat. Igualem les dues expressions i ja podem resoldre. Tenim, per tant, una equació de primer grau amb només una incògnita, la y. Passem el 6 que està dividint, el passem a l'altre costat de la igualtat multiplicant i el 3 que està dividint a la primera fracció passa multiplicant el segon costat de l'equació. Eliminem els parèntesis, 6 per menys 3 menys 18, 6 per menys 2i menys 12i, al costat esquerre. I al costat dret, 3 per 12, 36, 3 per 5i, 15i. Passem tots els termes amb incògnita amb la y al costat esquerre i els números, els valors, al costat dret. Agrupem. Menys 12i menys 15i ens dona menys 27i i a la part dreta 36 més 18, 54. Ara ja podem aïllar la y. Passem el menys 27 que està multiplicant, el passem dividint a l'altre costat i ens quedarà 54 dividit per menys 27 menys 2, que és el valor ja de la variable y. Finalment, haurem de tornar al primer pas, on ja havíem aïllat l'altra incògnita, la x. Podem agafar tant l'expressió de la x de la primera equació com de la segona equació. En aquest cas agafem el de la primera i substituïm el valor que hem obtingut de la y, el posem en el seu lloc. Ens quedarà menys 3, menys 2 per menys 2, dividit per 3, i operant menys 3 més 4 dividit per 3, 1/3, que és el valor de la x. X val 1/3 i la y val menys 2, que són la solució del nostre sistema d'equacions.